Cartes de París. Messier Negrel anuncià des de París que havia aconseguit solucionar la situació legal d'en Clavé. Així doncs, sense pensar-ho dos cops, el meu company, el 5 d'abril, content i compungit a la vegada, prengué l'express de les 20:20 cap a París. A acomiadar-lo vam anar-hi tots, Mademoiselle Martin, el seu germà Laurent, en Vives, en Sala, en Francesc i jo. A l'andana de l'estació van caure les llàgrimes. Durant dos mesos, dia a dia, hora a hora, havia compartit amb en Clavé la meva vida. El petit però encoratjador triomf a l'exposició de la Galeria Vivant, les mateixes esperances i les mateixes angoixes pel dramàtic desemparament en què es trobaven les nostres mares respectives. Com ha recordat Juscabot, lliga molt més i més de debò compartir l'estrató econòmica que no pas la prosperitat. Quan l'express de París va desaparèixer en la llunyania, vam abandonar aquella estació que per en Salvador Dalí seria més tard el centre del món, com ho va ser per a nosaltres aquell any. El mateix dia que en Clavé va deixar Perpinyà, rebo carta d'en Martí Bas tirada des de Passí Sorreure. Acabo de rebre el paquet que conté els blocs, creions i pinzells. Per telepatia has endevinat que em mancaven dos pinzells fins, d'aquells de fer filigranes, saps? Són estupends. Per ara no penco en res que em proporcioni francs. Estic reparant la molt fotuda meva salut. És estranya la nit que no tinc febre. Tot suït que hagi millorat, treballaré il·lustrant. Em barallo amb la gramàtica francesa. Llegint-ho ho comprenc tot, però bé l'haig de parlar. I tu què fas? Quins són els teus plans? On aniràs? És clar que en aquesta situació no és possible fer gaires castells en l'aire. Anem a remolc dels esdeveniments. Per on para el teu germà? Dissabte vinent surto amb permís per passar uns dies a París. Dissabte, diumenge i dilluns. Visitaré el Louvre i una exposició que hi ha de Cézanne. Prenc nota del teu consell. Només em passa pel cap en els moments de crisi moral. Ha sortit a cap a Pernet, en Clavé? Una encaixada del teu amic, Martí Bas. De qui és la pintura que acompanya el bloc? Quatre dies després, vaig rebre de París la primera carta d'en Clavé, a la qual en van seguir unes altres nou fins al setembre. Aquestes cartes, a part del seu valor sentimental, són un interessant testimoni de les primeres impressions d'aquell noi del carrer Valldonzella del Raval de Barcelona davant la mítica capital de l'art, que, més endavant, el Clavé pintor va fer seva. Ara m'ajuden a precisar alguns fets i a situar-los en una data concreta. De les meves cartes no en tinc còpia, perquè aquells anys les escrivia a mà i en Clavé les va cremar totes el 1940 en abandonar París fugint dels alemanys. Abans d'ahir, i sense ser molestat, vaig arribar a aquesta gran ciutat. Diu en Clavé en la seva primera carta. Els ulls em fan encara pampallugues de contemplar tantes coses grans. Aquests dos dies he passejat per les àmplies avingudes, bocabadat. És bonic de debò, creu-me. No surto mai sol, perquè és perillós també. El mateix que a Perpinyà tenim mala fama. Em sembla que no em quedarà altre remei que treure'm el bigotet, noi. Ahir al migdia vaig anar a comprar el menjar amb la Tori. És molt graciós. Puja així, quan un surt a treballar, joves, vells i de totes les edats, entren a les botigues i surten carregats amb verdures, barres de pa, una ampolla de vi, etc. Veus un minyó elegantment vestit i carregat com una raspa. Fa molt bonic. Tothom porta barreta, sí. Fins i tot les dones que venen verdura al carrer amb un carretó. L'assumpte treball comercial és del tot impossible, però vaig anar ahir a la Metro, distribuïdora cinematogràfica de la Metro Golden Mayer nord-americana. Encara hi ha en Ferri. Ell viu en un poble dels environs de París, pues no té tampoc autorització per residir aquí. Li vaig demanar per fer algun cartell o quelcom de propaganda i em digué que no era possible, que ell mateix no pot treballar per la manca de carta de treball. A la Metro, la seva feina és per a la sucursal de Barcelona, per així no pot fer res. Els paravents estan exposats, per fi, a la Rue Saint-Honoré, on possiblement inauguraré una exposició de dibuixos amb temes espanyols i escenes del 1900. Començaré a treballar tan aviat com arribi a Epernay, ja que aquí no faig altra cosa que passejar. Els paravents als quals es refereix en Clavé havien estat pintats a Barcelona l'any anterior. Seguint el corrent iniciat pel modernisme,
que integrarà les arts decoratives, mobles, pintura mural, paravents, ceràmiques, etc., dins el moviment pictòric a Catalunya. Destacats artistes joves, de formació més o menys noucentista, esperonats pel foment de les arts decoratives, s'esmerçaren en la decoració de peces úniques de mobles i accessoris, principalment, distanciant-se amb això de l'artesania, pròpiament dita. Cada un dels paravents d'en Claver es componia de tres plafons articulats, pintats amb tonalitats pastel i taques de negre intens, a la manera de Grau Sala, estil que en Claver practicava aleshores. Un portava el títol Bridge, lletrejat amb majúscules distribuïdes entre els tres plafons PR i DG. Representava dues parelles noucentistes jugant a cartes, un galant que els observava i els quatre símbols del joc de cartes anglès. L'altre paravent era decorat amb figures a l'estil de Goya. El primer plafó, titulat Toreador, mostrava un picador a llom del seu cavall. El segon, Bolero, una parella de dansaires. I el tercer, Flamenco, un majo tocant la guitarra en serenata a una delicada dama en ventall. En Víctor, Artís, se'ls havien portat a París cap a finals de la nostra guerra en un dels viatges que hi feia a compte del comissariat. Un dels paravents, a Miravitlles, el va regalar André Dubois, secretari del Ministeri de l'Interior, Albert Serraut, a fi de regularitzar el permís de residència d'en Claver. Més tard, Dubois fou prefecte de París. Un altre paravent semblant al que ara ens referíem el guarda el decorador Valeri Corberó, a Barcelona, com un preciós testimoni de l'obra d'en Claver d'aquella època. Aquesta tarda ha vingut en Martí Bas, de Passi Sureu. He estat amb ell tota la tarda. Hem pres cafè junts amb ell i en Ferri a casa a Montnegreu. Continua dient en Claver a la seva carta. A les 6 hem marxat. Ell a comprar material i jo a veure la senyora cubana que s'ha interessat pels meus paravents. Flores està preocupat, pues no ha aconseguit encara l'autorització per residir a París. Són una colla els qui treballen per poder-li-ho arranjar, però no hi ha res a fer. Fins i tot, el mateix Picasso ha fet una pila de gestions que fins ara no han pogut donar cap resultat. Encara no he anat a veure en Jaume Miravitlles. Demà, però, penso anar-hi. Ja t'explicaré el resultat, encara que em sembla que això ha estat una bola de l'artist. En fi, ja veurem. I els amors d'en Sala i la jardinia, què hi ha? Amb qui dorm ara l'avi? I el pobre enginyer? I de la nostra penya? Oh, ja me'n farà 5 cèntims de tot això. Explica'm forces coses. Dóna molts records a la família Viteller, a la mare d'en Vives i tu mateix. T'abraça, Antoni. La jardinier, a la qual es refereix en Claver, era una verdulaire grossa que esmorzava cada matí a la Maison Vivant abans d'anar a la parada que tenia a la plaça. Ens sorprenia la quantitat increïble de bombons de xocolata i pastissos que la bona madame endrapava després de beure el seu bol de cafè amb llet i menjar croissants. La despesa diària d'aquell esmorzar era fabulosa per nosaltres. De pària a dibuixant de còmics. Amb la confiança que els dies dolents ja havien passat, vaig llogar una cambra en un modestíssim hotel, l'Hotel Constans, a Montmartre. En el Montmartre poèticament envilit del nostre pintor en una llenc, Pere Créixams, que tenia el seu taller a 2 travessies més amunt. Per 55 francs a la setmana vaig gaudir del corresponent lavabo i una tauleta que tant em servia per dibuixar com per posar-hi el fogó de petroli i cuinar. El mercat del carrer Lepic, on comença i acaba el carrer Constans, que té forma de colze, i abundava el menjar preparat, ben cuinat i a bon preu. Moltes nits, després de sopar a la cambra i de rentar el plat, els coberts i l'olla que havia comprat, m'arribava al cinema Pagueso del Boulevard de Litchi, a llegir el diari que hi havia exposat en una vitrina del vestíbul. Un vestíbul acollidor, amb calefacció i ràdio que em feia d'estança casolana. A les vitrines hi havia fotografies d'actualitat que m'informaven del que estava passant al món. Escenes de l'ocupació de Polònia pels soldats de Hitler i Stalin, de la reina Guillermina d'Holanda i del rei dels belgues, Leopold III, fent una crida per la pau i oferint la seva mediació als bàndols enfrontats. Oferiment que Chamberlain, Daladier i Hitler declinaren. Inauguració a Nova York del centre Rockefeller, iniciat el 1931. Naturalment, de la guerra en el front francès no hi havia fotografies.
La guerra continuava inexistent. Els aficionats a clavar banderetes en un mapa per seguir les operacions no sabien què fer-ne. Abans de ficar-me al llit, no em descuidava de rentar el mocador i de col·locar-lo ben aplanat i encara humit sobre el mirall, de manera que l'endemà el trobava eixut i planxat. També procurava conservar la ratlla dels pantalons col·locant-los sota el matalàs, com feien a Barcelona els estudiants que vivien a dispesa. Des de l'hotel Constants vaig escriure a la meva mare dient-li que es preparés per venir a París. Era el 25 d'octubre. Aquest llarguíssim episodi de la meva vida no havia durat més enllà de 4 setmanes. Increïble. 2 dies després apareixia El Poble Català, setmanari dels catalans a França. La primera pàgina, presidida molt dignament per un dibuix d'en Claver, l'encapçalava l'article editorial Salutació Catalana, que deia: avui, la nostra obra redueix al manteniment del nostre ideal, al conreu del nostre idioma i a l'expressió del nostre pensament nacional davant els problemes de la pàtria i del món. El Poble Català no és un periòdic de partit. Militants de diversos partits hi ajunten l'esforç, hi agermanen les plomes, i aporten una mateixa fe. Allò que ens és comú, allò que ens uneix, és l'amor a la llibertat catalana i a la llibertat humana, la nació i la democràcia. Recollim la tradició d'aquell full inoblidable que fa més de 30 anys alçava la bandera alta, dreta i sola del catalanisme democràtic i cridava l'acció nacional, les eleccions i les multituds catalanes. Nosaltres alcem la mateixa bandera, ens proposem de realitzar la mateixa acció. Allunyats de la terra catalana, ens situem al centre mateix de la seva vida cordial i espiritual. Europa torna a estar en guerra. Tot el món està amenaçat pel flagell sinistre. El nostre ideal català ens fa girar de cara a la terrible realitat i ens dicta la nostra adhesió a les democràcies que, després d'un període marcat per les vacil·lacions i els errors, combaten amb coratge per salvar els pobles de la violència dels agressors. Els exiliats catalans que han trobat acolliment a França recorden, com un honor per Catalunya, aquella bandera barrada que arboraren els voluntaris catalans de la guerra anterior i que fou dipositada al Museu dels Invàlids, al costat de les altres banderes de glòria. Les reunions literàries, doncs...